i d'un homenatge a un altre. Així han rebut Carolina Marín a casa seva, a Huelva, després de penjar-se una nova medalla d'or. La tricampiona del món demà s'enfrontarà a l'equip de tota la seva vida, el Recreativo La Orden. Això sí, vestint la camiseta del club bàdminton Pitius. Serà el debut de Carolina amb l'equip eivissenc a la tercera jornada del campionat. Fins aquí els esports.